Hola, en aquest vídeo anem a configurar el servei d'HCP en un servidor d'Ubuntu i per a aconseguir-ho instal·larem el paquet ISC d'HCP Server, que és el que s'utilitza per a configurar el servei d'HCP. Bé, el que anem a fer primer de tot és iniciar la màquina d'Ubuntu Server. Recordem que aquesta màquina té dues interfícies. La primera està configurada com a adaptador PONT, que és la que dona un servei extern per a poder, per exemple, navegar per internet, i l'altra interfície està configurada com a xarxa interna. Les IPs configurades són per a la interfície externa. És una xarxa que està amb 192.168.0, que és la xarxa que configura el router i que dona accés a internet, i en aquest cas se'ns ha assignat l'adreça .15. I en l'altra interfície, que és la que està configurada com a xarxa interna, és en la que configurarem la nostra xarxa, a la qual els clients es connectaran. Bé, per a instal·lar el paquet, el primer que tenim que fer és instal·lar l'ISC d'HCP Server. Ens demana la contrasenya i acceptem. Bé, doncs ja tenim el servei ISC d'HCP Server. Podem comprovar que està funcionant amb l'ordre ISC d'HCP Server Status. I com veiem, en aquest cas està inactiu el servei, però sí que s'ha instal·lat sense cap problema el paquet. Bé, el que anem a fer primer de tot és configurar la interfície en la qual escoltarà les peticions dels clients. Aquesta interfície la podem configurar en la carpeta /etc/default podem trobar l'arxiu ISC d'HCP Server, que si l'editem podrem configurar en interfaces V4, podem configurar la interfície que escoltarà les peticions, que en el nostre cas serà la interfície de la xarxa interna, que és ENP00S8. Gravem el document i el que podem fer és reiniciar el servei. En la qual cosa el nostre servidor ja estarà d'alguna forma escoltant per aquesta interfície. Podem comprovar que el seu estat i veiem que sí que dona alguns errors perquè no està encara configurada el fitxer de configuració. Per a poder configurar-lo podem fer-lo de dues maneres, o bé accedir a l'arxiu dhcpd.conf, o també el podem editar o configurar des del webmin. Bé, si l'editem manualment des del terminal de l'Ubuntu Server, podem accedir a aquesta ordre
I com veurem, tenim uns paràmetres globals i després tindrem també uns paràmetres locals. Podem comentar tot el que no anem a necessitar. Per defecte apareixen uns temps que sí que tenim que tindre configurats, que és el temps de concessió, el de defecte o el màxim. També podem deixar la línia del DNS i també podem descomentar la línia d'autoritatiu, que és la que d'alguna forma va configurar el nostre servidor com a autoritari per a la xarxa que volem configurar. Així podem aprofitar algunes de les opcions que tenim així, que ja són com exemples que ens deixa I, per exemple, podríem utilitzar una configuració molt bàsica, inicial, que podria ser una d'aquestes que tenim així. Per exemple, podríem utilitzar esta subxarxa que tenim així en moltes opcions, que algunes no utilitzarem, i la nostra xarxa se va trobar en l'adreça 192.168.100.0. Aquesta va ser la nostra subxarxa. La màscara serà la de 24 bits, per tant, utilitzarem aquesta. I, per exemple, una altra de les opcions serà configurar el rang, en el que el nostre servidor va donar IPs. En aquest cas podem configurar que doni des de la IP 10 a la IP 100. Este serà el rang de les nostres IPs. Podem també configurar-li el nostre servidor de noms, que per defecte utilitzarem el públic de Google. Així, quan els nostres clients sol·liciten una IP al nostre servidor, a més li assignarem també un servidor. Com encara no tenim cap domini intern, aquesta línia no la utilitzarem. Aquesta línia tampoc la utilitzarem. Sí que activarem aquesta línia i especificarem el nostre servidor. I també especificarem l'adreça de broadcast. Bé, estos serien els paràmetres mínims que necessitem. Si no especifiquem així el nostre temps per defecte per a les concessions, igual que el màxim, se l'agafaria dels paràmetres globals que havíem definit, com veieu, unes línies més amunt. Si volguérem que tinguera uns paràmetres distints, així especificaríem aquests. Com anem a utilitzar els globals per defecte, podem esborrar també aquestes línies. Bé, amb aquests paràmetres serien els més bàsics per a configurar la nostra xarxa. Hem especificat el nostre servidor de dominis, el servidor DNS amb domini servers, especifiquem el rang d'adreces i també podem especificar l'adreça de broadcast, així com la nostra xarxa, quina adreça serà, que serà la 100.0, i també la màscara de subxarxa. Aquests serien els paràmetres bàsics. A partir d'ahí, una vegada tinguem el nostre servidor de domini, tinguérem un domini propi o tinguérem un servidor DNS intern, així podríem especificar altres servidors de domini. Però inicialment amb aquest seria suficient. Podem guardar la configuració i podem eixir. Podem reiniciar el servei i veure si tenim errors en aquest cas.
Com veieu, ja tenim el nostre servei actiu sense cap error. El següent pas seria iniciar un client i veure que no tenim cap problema a l'hora d'obtindre una adreça IP i que puga navegar per internet. Per exemple, utilitzarem una màquina de Linux, en aquest cas seria un Mint, l'iniciem. Aquesta màquina també està connectada a la nostra xarxa interna. I crec que la tenia configurada de manera manual, a la qual cosa tindré que canviar la configuració per a que l'obtinga automàticament i que no tinga cap problema. Si pregunte per la seva IP, veig que efectivament tinc una IP assignada que no està dins del rang que havia assignat, que anava des de la 10 a la 100. Per tant, això vol dir que tinc configurada la màquina d'una manera manual. El que vaig a fer és canviar els paràmetres i eliminar conforme la tinc configurada per a que agafi l'adreça automàticament. Guarde i vaig a reiniciar la màquina per a veure si el nostre servidor DHCP ja està donant les IPs correctament i a més li permet navegar a la màquina. Bé, una vegada he reiniciada la màquina, el que vaig a fer és preguntar per la seva IP. Veig que efectivament ja m'ha donat una IP dins del rang d'adreces que el servidor DHCP està assignant i a més també puc comprovar si també està donant-me un DNS correcte per a resoldre les peticions externes. Com veig, ja també m'ha donat el servidor públic de Google que li havia assignat en la configuració del Ubuntu Server i podria veure si resol els noms externs, com en aquest cas l'adreça del Google. Bé, com veieu, tinc connectivitat a internet i tinc una IP assignada automàticament ja per al nostre servidor DHCP en un Ubuntu Server. Bé, doncs aquesta seria un poc la instal·lació i la configuració d'una xarxa amb un servidor d'Ubuntu i podríem comprovar-ho també amb un Windows que seria algo semblant, que seria obtindre les adreces automàticament, la configuració de l'adaptador del Windows. Bé, doncs aquest és el vídeo del servei DHCP.